Hola, bon dia. Avui estic amb Xavi Barrera, regidor de festes d'Alcanar. Primer que res, moltes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres per convidar-me. I què mos pots dir de les festes d'enguany? Bueno, estem davant de les festes que nosaltres anomenem de maig, que hi ha qui anomena de bous i antigament eren les festes de Sant Isidre. Són les festes més populars, no vull dir més importants, perquè la importància la dona la gent, però són les festes més populars. Per què? Perquè són unes festes que arriben abans de l'estiu, la temporada de més feina antigament al poble d'Alcanar, que és quan se treballava més al camp, que és a l'estiu, i són les festes on la gent surt tot al carrer. S'anomenen festes dels bous perquè és, a diferència d'altres llocs, o aquí a Vinaròs abans o altres llocs quan feu bous al carrer, que es feien dins de les festes majors o es feien dins de les festes, allí no, allí tenen ànima pròpia, tenen una ànima pròpia perquè han sigut sempre desvinculades de les festes d'octubre, de les festes que són les de la patrona, desvinculades de tot el demés, i eren només les festes dels bous. Per què? Perquè es feien bous i la gent vivia pels bous. El bou entès com una tradició popular, de bous al carrer, de que la gent corre davant del bou, noves maneres de viure la festa dels bous que ha vingut ara, que Alcanar tenen 40 anys, que ara s'han instaurat i la gent ja se les considera una tradició, però vull dir, Alcanar 50 anys atrás se feien bous al carrer i bous a la plaça, però no estaven els nous models que ara s'han instaurat de festes de bous embolats, bous collaçats. Això ara ja forma part de la festa, ja està totalment instaurat, però antigament no era així. I és tots els dies bous. Començarem ara este divendres i ho portarem fins el divendres 8 i ho portarem fins el dia 10. I bueno, si vols anem parlant. Pues sí. Per a tu l'inici de les festes, és el dia 8, què conlleva? Com és? A veure, l'inici de les festes és l'explosió del poble, és l'explosió del poble. Ja fa un quant temps que el dia que es comencen les festes és el dia que la gent ja diu fins aquí m'ha arribat la feina, a partir d'aquí ara tinc 10 dies de disfrutar. I nosaltres disfrutem perquè ara se fa com una inauguració en totes les pubilles, en gegants, per cert que participen ja des de fa unes quantes vegades, els caps grossos i els gegants d'aquí de Vinaròs, en els quals hi ha molta relació, i la gent surt al carrer, a partir d'allí ja no es para, és com si diguéssim, se fica la pell de gallina i ja comences. I es comencem realment ja la mateixa nit del divendres, i es comencem en uns bous embolats a la zona que diem de la prova, que és la part de dalt del poble, i allí participen ja tots, hi ha un casal jove, estan les penyes i tots fan la seva festa, i després, el mateix divendres, ja passem al centre cívic on se fa una festa, un aniversari del Cuc Sonat, on també festa fins a les 6 de la matinada, i això és el començament. Molt important, molt guai. Quin dia és per a tu el més important de les festes? Tens un dia preferit? Hi ha dia més important no n'hi ha, perquè és com una repetició de festa al carrer. Alcanar ho tenim distribuït d'una manera, que està a la plaça de Bous, i al costat de la plaça de Bous enguany són 13 xiringuitos que fan menjar, i la gent se concentra tot allí. Llavors la festa és bonica tots els dies, perquè a més és una miqueta apartat d'estos xiringuitos, i això per la gent jove, que segur que molta gent ho sap, hi ha una carpa que nosaltres l'anomenem la carpa jove, on passen coses tots els dies a tota hora, i que va fins a la matinada. Per tant, a lo millor en 3.000 metres quadrats fins a tot el poble hi passen coses pels grans, pels menudets, per a
pels joves. Llavors tots els dies és important. Ara el dia significatiu, el dia de la festa, el dia que vols donar-li un altre sentit és el dia de Sant Isidre, que ja t'he dit que abans eren les festes de Sant Isidre. Aquest és el dia que realment té més significat. El que passa és que curiosament aquest dia no són bous. Anda. Però aquest dia és el dia que es fan moltes activitats culturals, se fan activitats per la gent gran, se fa per als que continuen la tradició, se fa una missa a l'espai del Mirador, on se veu tot el que és el terme del Ganà. És el dia més significatiu. I l'altre dia molt significatiu és l'últim dia, no perquè no sentit que s'acaben, però sempre és una emoció molt forta el fet de deixar l'activitat, passar a veure els focs i saber que a partir d'aquell moment la vida continua d'aquella manera. Però vull dir, tots els dies, no hi ha un dia en aquestes festes, tots els dies són importants. Els caps de setmana passen més coses perquè la gent que està fora, perquè molt de jove i molta gent treballa fora i molt de foraster que mos ve veure, doncs mos ve veure en cap de setmana. Tenim la sort de que aprofitem 2 caps de setmana sencers, divendres, dissabte, diumenge, i aquests dies són els dies que hi ha més gent, però realment tots els dies la gent disfruta, perquè tu saps que a les 12 l'activitat del poble se para i la gent se'n va a la prova, la part del poble se'n va a la prova, i a partir de les 6 de la tarda l'activitat se torna a parar i la gent se'n va al que és la plaça Bosch. I entremig passen moltes coses, perquè tots els dies els més menuts de la casa tenen, els més menuts parlo de xiquets de 3 a 8-10 anys, tenen activitats per a ells. Hi ha teatre infantil i teatre per a grans, hi ha concerts de música, hi ha moltes coses. Vull dir, no és només els bous, però els bous sí que són la columna vertebral de la festa. M'has parlat una mica de les activitats que es faran el dia de Sant Isidre, els demés dies i demés. Quins actes hi ha més aquesta setmana? A veure, realment vols abarcar a tota la gent. Hi ha 3 activitats per als més grans. Hi ha un ball en berenar, hi ha 2 balls en cap el diumenge de la tarda, hi ha un homenatge a la gent més gran de 90 anys. Aquestes són les activitats per als més grans. Els més menuts tenen al centre cívic, apartat del que és la zona de la plaça de Bous, tenen 3 tardes on se faran activitats només per a ells, en tallers, i després per als joves és totes les nits són de jove, fins la nit l'última nit, la nit del 16 al 17, del 16 al 17 o del 17 al 18, del 16 al 17, la nit del 16 al 17 fem ball tota la nit, primer ball per a la gent més gran, després ball o discoteca mòbil per als més joves, i després això s'acaba a les 6 del matí, a les 6 del matí ve la xaranga, els arreplega tots, se'n van a pegar una volta pel poble, fins que arriben en un lloc on se farà un esmorzar de xocolata i del que vulgui. Vull dir, no se para. També tenim que dir que aquí és molt important la participació de totes les entitats del poble, que totes elles col·laboren intensament en la promoció i en la creació i en la producció d'aquestes festes. Sense ells, des de l'Ajuntament tot sol no podríem fer unes festes de 10 dies i durant els 10 dies fer tota aquesta activitat. També cal dir que el que és tota la part de bous, hi ha una associació, és el grup de bous que depèn de l'Ajuntament, però que són una sèrie de gent que estan totalment destinats o totalment preparats per a poder dinamitzar, i ells són els que es fiquen en contacte amb les ganaderies. Perquè hi ha la comissió de bous, és una gent que treballen intensament des de fa molt de temps també perquè aquesta part de la festa, que és la part, la columna vertebral, que són els bous, que surti com realment la gent ho espera.
cal dir que gràcies a tota esta feina que estan fent aquesta gent rebem moltíssima gent de fora i tu et pegues una volta les places a tota esta... Bueno, estos són aquí Vinaròs perquè ara no ho feu ja, però si vas a Sant Mateu, si vas a Cervera, si vas a tots els pobles que fan bous, els bous se fan de carafals i cada carafal té una colleta de gent, pues allí passa el mateix, però tu et pegues una volta per la plaça i veus moltíssima gent de fora, cosa que també t'agrada, que facis coses perquè la gent de fora vingui i disfrute i apreci el que fem al canal. I com gestioneu tanta gent al poble? Com es gestiona això? És complicat perquè aquí ara agrairé a una altra part de l'Ajuntament que realment s'ho mereix, com és la brigada municipal. La brigada municipal estos dies dobla i triplica jornada perquè és necessari, perquè tens que estar a molts de llocs, tens que preparar moltíssims materials i ells ho fan i ho fan molt a gust. A part, el que et dic, cada entitat del poble també participa en l'organització i donen un cop de mà per al que faci falta. Totes les penyes del poble, que a cada lloc... O sigui, sí que l'Ajuntament fica molts de recursos, però també la gent, el poble en si, les penyes, les associacions d'amics, la gent que estan als carafals també participen perquè la festa pugui tindre esta dimensió que té durant 10 dies no es para, Has mencionat abans que a les 6 del matí ve la xaranga, es van d'esmorzar. Teniu algun esmorzar típic al canal? No el teníem. Sí, perdó, estic dient una cosa. Esmorzar no, però al canal hi ha una cosa típica que és al lloc de la prova, a la Zona Nord, tots els mitjos dies durant la prova hi ha unes jornades gastronòmiques populars. Un dia és la musclada, un altre dia és la llangostinada, un altre dia és polp, un altre dia... Són diferents dies que hi ha una penya d'allí que t'organitza i va tothom a menjar perquè és debades i és... També hi ha una altra cosa que aquí a Vinaròs i a molts de llocs també es fa, que és una sopa popular, que l'any passat van ser 1.500 persones, enguany seran... I en aquesta sopa també és tot el poble. La nit del dijous, l'única nit que no es fa bou embolat, perquè es fa la sopa popular, la nit abans de Sant Isidre, és on se concentra tota la gent i són les jornades aquestes. Em vaig a fer una cosa per primera vegada i he tingut un èxit, de moment un èxit de convocatòria espectacular, que es fa este dissabte un concurs de paelles. Al canal feia molts anys, però molts anys que això no es feia. No sé si hi ha 300 persones apuntades. És una boixeria. Sí, és una boixeria i és una cosa que hem engegat enguany. Ho hem engegat, l'Ajuntament ha donat tot el suport, però qui ho organitza, qui ho du a terme? L'associació de joves cananeus. Per això és el que et deia abans, que se fan moltes coses, sí que l'Ajuntament dona tot el suport, però és la gent, les associacions, les mateixes entitats, les que ho duen a terme. Vull dir que de menjar també n'hi ha. Molt. Sí, 300 persones per les paelles. De menjar n'hi ha molt. Mareta. I alguna novetat més d'aquestes festes d'enguany? Bueno, enguany tenim 3 tardes de teatre infantil, que això és important. Tenim 2 tardes de concert a l'auditori, que això també és important. Tornem a portar una cosa que aquí a Vinaròs també coneixeu molt bé, com és la traca corredora, que s'havia perdut, perquè són coses que si no les promociones molt bé la gent no li dona importància, perquè s'ha de muntar, després s'ha de limpiar. Enguany tornem a ficar 2 tardes de traca corredora. Vull dir que hem anat incorporant, però sobretot això, hem incorporat moltes activitats culturals, concerts de cantautors, teatre familiar. Hem incorporat tot aquest d'allò perquè també hi ha gent que tenim que ser realistes, i hi ha gent que
que els bous no és la seva festa, no és la majoria, però hi ha gent que els bous no és la seva festa, llavors aquesta gent també es mereix una part una part cultural, un altre tipus de festa més lúdica que no tingui que veure, i també enguany li hem donat molta importància a això. Tenim castellers, tenim sardanes, tenim los berenars populars de la gent gran, moltes coses. Pues, si vols dir alguna coseta més, si vols promocionar, dir-li a la gent que vinga. Per supost que a partir d'este divendres, dia 8, està tota la gent de tots els pobles germans d'Alcanar, que som tots els del Maestrat i els del Montsià. Esteu tots convidats a viure aquestes festes, que segur que xalareu molt i vos acollirem en els braços oberts. Pues moltes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres.